Avui passarem el dia amb el Pau, la Sandra i els seus fills, el David, de 9 anys, i la petita Laia, de 5. Avui hem vingut fins a la Molina, on quan no hi ha neu hi ha milions de coses per fer. Hola, bon dia, família. Bon dia. Què tal? Benvinguts aquí al Parc d'Aventura de la Molina. Esteu a punt per fer un gran número d'activitats? Sí, molt bé. Aquí, els més petits tenen tot un bosc per gaudir de la natura mentre passen per ponts, pugen als arbres Vinga, va, a peus. o es llancen amb tirolina. Aquesta mena de flotador que el Jordi gairebé perd serveix per fer tubing per aquest circuit que recorre tot el bosc. Vamos que nos vamos. I també hi ha quads, que ofereixen l'oportunitat de descobrir el bosc. Gràcies, T'ha agradat o no? Xoca! Agafem la carretera i en un 3 i no res arribem a Prullans. Hola, bon dia, què tal? Heu vingut al poble de Prullans, a la formatgeria de Làctics Armengol. Vale, ara entrarem a l'obrador i veureu com us ensenyo per fer el mató, vale? Molt bé. A la formatgeria artesana Armengol aprendrem tots els secrets del formatge. Que podem provar els formatges. Sí, carinyo, ara irem a baix i provarem els formatges. Aquest és el de cabra, aquest és el d'ovella i aquest és el de vaca. Doncs a mi m'agraden tots. La mami un 10, no? Li agraden tots? Home, si tinc que treure un 10 a mi també. Molt bé, doncs un 10, A Cal Armengol tot es fa a partir de llet pasteuritzada de primera qualitat que prové de vaques alimentades a les pastures dels Pirineus. A l'hotel ens esperen per dinar i no podem marxar sense tastar, exacte, un bon trinxat. I després de dinar fem una ruta a peu per l'entorn. Això sí, equipats amb les últimes tecnologies per no perdre detall. Què us sembla si anem a l'espa, que comença a ploure molt? La Sandra té raó. Posats a mullar-nos, fem-ho a l'espa de l'hotel, que disposa d'un jacuzzi amb vistes a les muntanyes. I així acabem ben descansats aquest dia perfecte.